Hola a tothom, soc la Marta, benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Què? No estic als meus llocs habituals? Aquesta no és una posició de vídeo habitual? Per què? Doncs perquè avui no és un dia habitual. Avui és el vlog de la setmana del llibre en català. Sí, com ja sabeu, cada any faig un vídeo resum o una mena de presentació de la setmana que sempre penjo al canal i al blog, però aquest any el que llegeixes ha fet una iniciativa o una activitat o una cosa que és que cada dia un bloguer, un booktuber o un lector, un llegista diferent, faci una crònica barra videoblog, etc. Per penjar al seu blog o canal de YouTube. I avui, dilluns 7, em toca a mi. Encara no estic a la setmana, estic a casa meva, m'estic preparant per anar-hi perquè avui no és un dia habitual tampoc de la setmana, que ja fa uns dies que hi vaig, no. Avui és un dia molt especial perquè el programa de TV3 el divendres m'entrevistarà. Estic molt emocionada, tinc moltes ganes de veure-ho tot, veure com anirà i òbviament ho gravaré i ho podreu veure en aquest vídeo. Per tant, relaxeu-vos, acomodeu-vos i prepareu-vos per veure com és un dia a la setmana del llibre en català i ens n'hem d'anar ja, que ens hi esperen. Som-hi! What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Says you're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? I will follow you till there's no beat left in me. There's no need for dreaming. You shake the insides of what I hide. Brought me to life, conquered all of my strife. There's no need for dreaming. Què ha passat? Ja he sortit per la tele, ha sigut xulíssim, m'he posat super... no sé si se sent bé això. M'he posat super nerviosa, en sèrio, no sabia... Bueno, estava molt atabalada, però tot ha anat super bé. Ja deixaré el vídeo de quan he sortit a la tele aquí a baix, que es pot trobar a TV3 de la carta. I demà tornaré a sortir per la tele. Per què? Doncs perquè l'Espartac m'ha decidit convidar a entrevistar a uns autors, cosa que és... I estic super emocionada i tot ha anat molt bé i estic molt contenta i a sobre, just quan acabo la meva intervenció, mireu a qui em trobo. Gent, mireu a qui em trobo. Hola! Són el Bernat, bueno, ja no és un desconegut al canal, i el Nathan. Nathan, digues el teu canal i el teu blog i el teu tot. Soc del canal Nathan Booklover, però ho faig en castellà. Però és booktuber, ¿vale? Booktuber power, és igual. Som la hashtag BooktuberSquad. És igual. El palito celta un està. El palito celta. Me l'he deixat a casa, avui no el podia portar. Doncs m'he trobat a ells, que el Nathan no el coneixia, que va anar a una trobada de booktubers a la que jo no vaig poder anar, em fa mal el braç. I avui he tingut l'honor de conèixer-lo i després també unes... Mira, espera, que això ho he d'ensenyar. Unes autores m'han regalat el seu llibre, que és un pòdium irrepetible de Georgina Esteve amb il·lustracions de Montse Buñuel, que han dit que m'estaven buscant i m'han regalat el llibre perquè me'l llegeixi, cosa que em fa moltíssima il·lusió. I tinc un souvenir de TV3 que és el meu petit micròfon de TV3, que en realitat és un pen i que òbviament portaré a classe com cada dia. Per què passen tantes ambulàncies per aquí? Aquesta és l'actualització de les 18 hores. Moltes gràcies. Ens veiem després.
saps? És molt suau. El segon cop que el vaig veure va ser un matí a la cuina. Jo havia baixat del taller a buscar un got de llet. M'estava barallant amb la... All my life, you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. Aquí estem el Nathan i jo en... És que tinc cinglot. Estem al mig de la setmana de llibre en català. Mira, anem a fer el que he fet abans, però junts. Hem de començar a girar, vale? 1, 2, 3 i... Ai, que s'ha d'anar! Hola! Hola! Ai, quin susto, per favor! Que no l'he vist! Doncs estem aquí al mig de la setmana. Aquí tenim una presentació per una banda, allà tenim una firma de llibres per una altra, i després moltes i moltes llibreries i després molts i molts lectors i turistes que estan passejant per aquí al mig disfrutant de la setmana. I ara, aquí hi ha aquestes persones que estan també aquí pel mig disfrutant la setmana intentant gravar-se vídeos. From the reader. That's true. I really miss them. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. Què estàs fent, Bernat? Estic embolicant el meu llibre, el Book Crossing, que l'he portat sense embolicar. El Book Crossing del que llegeixes, si veniu a la setmana, deixeu un llibre vostre a canvi d'un altre, gratis. I en català. A veure, aquí tenim el Bernat, que ha fet el Book Crossing del que llegeixes, i anem a veure quin llibre li ha Que el tocat. Nathan s'està preparant per agradar-me. És el meu cameraman. Cameraman, Nathan. Està gravat? Oh. Sí que està gravat. Hola. Va, enfoga'm, que se'm ve així. Què dius, Quadrau. ploma? No, però ets Ploma. tonto. En vols un de ploma? Què és de ploma? No saps de què va això? Sí, doncs és de ploma. Vols un de llibre? Ah, no, no és ploma, és boli. Clar, tu ets boli. Ah, És que el que llegeixes hi ha nivells, i aleshores hi ha llapis que és infantil, boli que és juvenil i ploma que és adult. I el Bernat va i n'agafa un de ploma. que m'havia equivocat. Ah, aquest és el teu. Vale, pensava Sí. que ja n'havies agafat un. No. Voi, ara hi vaig. Ara t'ho expliquem. A veure, el Bernat fa el Book Crossing, a veure quin llibre escollirà, Això s'ha de triar amb... quina serà la nova aportació a la seva Ploma. llibreria. És com aquests vídeos de Ui, boli. libro a ciegas. Sí, és això, és un llibre a ciegues perquè no té ni idea del que li tocarà. Però va, Bernat, que no et pressa, que això és un vídeo. Bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me are on the same course. Què, Bernat, ens hem decidit. Bueno, no sé Aquest si és el- agafar, aquest no és sé si l'afortunat. agafar un totxo o Aquest faré és un primet. l'afortunat. A veure, ui, perdona, Sandra. A veure, unboxing en directe. A veure, treu alguna Al final només cosa. serà paper. Ah, doncs em sembla que sí. Ah, no, això és llibre? Ah, no, és paper encara. Xan, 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 xan. Ah, encara. Oh! Què diu? David Belvin, Patrulla Urbana. Xan, xan, xan. Aquí va. A veure, llegeix la sinopsi. Claire Coppola. Què ha de fer? Xan, xan, xan. Quin llibre volies que et toqués, Bernat? Ciutats de paper, xoro. I tu te l'has llegit, Nathan? Sí. T'ha agradat? Sí. Està bé. We're on the same course. Bueno, Nathan, sisplau, aquí tenim el nostre man de relacions públiques. A veure, després et gravarem, fent el que fas, però el Nathan va a la gent del carrer i els diu si ens volen deixar frases. Si m'explica una mica? Que voldria deixar una frase d'algun llibre en català. Que bordes. Que bordes, no? Ah, vale. Amb les bones intencions amb les que va. No, mira ella, que jo estic fent vídeo encara. Bueno, doncs mira, totes aquestes postals d'aquí, bueno, postals, cites, són cites que ens ha deixat la gent que venen i aleshores poden agafar
qualsevol cita d'aquestes. És un intercanvi. Ens deixen una cita i a canvi ens poden agafar una d'aquestes. I després aquestes les penjarem al Facebook i les que tinguin més likes seran les postals de l'any que ve. Per tant, ja ho sabeu, si teniu una cita que ens voleu deixar, una cita que us agrada molt, una cita vostra o qualsevol cosa així, podeu venir a la setmana a la caseta número 1 de la Institució de Lletres Catalanes i la podeu deixar i ja sabeu la resta. El Nathan ens ha deixat la frase número 200. Molt bé, bueno, com ja podeu veure, ara ja tenim la caseta tancada. Què vol dir que s'ha acabat el dia d'avui, a la setmana? Espero que us hagi agradat aquest vídeo, aquest vlog. Si en voleu veure més, sisplau, entreu al que llegeixes, on podreu veure cada dia una crònica diferent d'un booktuber, bloguer, lector diferent. També us deixaré el link de la meva aparició el divendres i us animo a tots a que vingueu a la setmana, de veritat. És superxulo, és una experiència increïble i com he pogut veure el dissabte passen moltes coses, hi ha una trobada de booktubers i bloguers perdoneu, tinc cinglot, de booktubers i bloguers. També hi ha la presentació del llibre del diari d'un indi a mitja jornada. Moltes coses interessants que, si us plau, no us podeu perdre. Per tant, espero veure-us allà. Adeu!